cabaret. Amigues i amics, un cabaret que vol el ressò d'altres temps i la porta oberta cap a altres èpoques, no podia faltar el número estrella de totes les històries al voltant de la vida bohèmia, l'art, la literatura, etc. El número que ha inspirat a tants poetes i pintors, el número que podia transcórrer tant el glamour parisien com a l'altre entès a pólvora caca. Amb tots vostès, el Can Can.